esperar otra reunión, porque ya se sabe la ficción de la gente que estudiara más, la mayoría no estudiara y la mitad de notas que se notaba. Anem a treballar les altres que són gent que està estudiant els feis per ser mòduls i hem fet una enquesta de 20 persones. La majoria de repetir prou, una vegada o dos, continuaran estudiant un mes, el més difícil són les ciències i el més fàcil és l'esport. Tenen una mitja de notable bé i suficient, prefereixen treballar en grup, tenen millors resultats en la pràctica i aprenen més de mentors didàctics i en explicacions dels mestres. Prefereixen molt més d'examen escrit i necessiten de 1 o 2 hores per treure el bon resultat. El que més destaca, que la majoria continuarà estudiant, com podeu veure en aquesta gràfica. Per aconseguir un bon resultat necessiten de 1 a 2 hores i de 2 a 3 i menys de 1 molt poca gent. I la mitja de notes sol ser de 1 B i notable suficient. En general, hem preguntat a 78 persones, ja que són els resultats. La majoria continua a repetir mai. Podrà estudiar el més difícil de ciències i el més fàcil de l'escola. Tenen una mitja de notable, prefereixen treballar en grup, treuen millors resultats en la pràctica, aprenen més de teoria que en explicació de mestres, prefereixen examen escrits i necessiten estudiar de 2 a 3 hores o 3 o més. Les conclusions que hem tret. Un 80% preferirà examen escrits abans que els orals.